La centrada de Lamine Yamal, rematada amb el cap de Rafinha, gol! Gol! Gol, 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 gol del Barça! Rep la pilota a la banda dreta de l'atac, el dimoniet de Rocafonda, Lamine Yamal, un jugador normal i corrent, doncs hauria pogut fer una centrada normal i corrent, però és clar que Lamine Yamal és un jugador fenomenal, extraordinari, diferent, i es treu del barret de copa a la primera de canvi, una centrada perfecta a l'interior de l'àrea. Rafinha sorprèn la defensa arribant des del darrere, la rematada inapel·lable i barraca. Gol del Barça, gol de Rafinha, primera assistència meravellosa de Lamine Yamal, minut 8 de la primera part, Mallorca 0, Barça 1. Espera, ha d'aturar el partit, l'àrbitre ha d'aturar el partit, la rematada i el gol no val, perquè és que el xut de Lamine Yamal havia rebotat en el cap d'un jugador. Els jugadors del Barça estan celebrant el gol, però jo crec que ha aturat el joc, no, Monuera? El Raillo, el jugador que és a terra, estès. Xiula abans, no? Com a mínim a mi m'ho ha semblat. Perquè els jugadors del Barça estaven com celebrant el gol. Compte, perquè ara hi ha aquí un malentès. No puja el marcador el gol del Barça, perquè per protocol l'àrbitre no pot deixar continuar. Està donant el gol. És gol? No, home, no. L'àrbitre se'n va cap al mig del camp amb la pilota a les mans. Però perquè deu fer el vot neutral, no? Ha donat el gol? Un moment, perquè els jugadors del Barça l'han celebrat, però els del Mallorca no. Els aficionats no saben que hi ha gol. Gol del Barça. Gol del Barça. La indignació de l'afició, que ara tothom s'aixeca del seu seient aquí a Son Moix per protestar. Gol del Barça. Anem a repassar la jugada. Lamine Yamal xuta des de la frontal de l'àrea, però des de lluny la pilota impacta en el cap de Raillo, que queda estès a la gespa. I els jugadors del Barça, hi ha un moment que a mi em sembla que frenen, després continuen jugant i no sé qui remata gol. Ferran. Però els jugadors del Mallorca jo crec que havien frenant. És Ferran Torres, no? Sí. Jo crec que el que li diu Monuera Montero a l'entrenador és que la pilotada no és suficient com per activar el protocol per impacte al cap, i per tant ell no ha xiulat i per tant no havia aturat el joc. Els jugadors del Barça han continuat, la rematada de Ferran Torres i el gol del Barça, un dels gols més estranys dels últims anys al Barça, perquè semblava que el joc estava aturat. Fixeu-vos, ens ho podeu explicar des de la repetició, companys? Jo crec que els defenses del Mallorca s'aturen. És a dir, que el xut de Ferran Torres, que és molt bo perquè va a l'escaire, jo crec que els jugadors del Mallorca han deixat de jugar. Han deixat de jugar perquè es pensaven que l'àrbitre havia aturat la jugada d'atac del Barça. Doncs no, val el gol de Ferran Torres, sidral monumental a Son Moix, Mallorca 0, Barça 2. Olmo amb Gavi amb Lamine Yamal, entra a l'àrea Lamine Yamal va driblant jugadors, la rematada i el gol. Gol, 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 gol de Lamine Yamal. Quan provoques Lamine Yamal s'ha d'anar molt en compte, perquè el més normal és que et respongui amb una jugada com aquesta. Quan ha rebut tenia claríssim que aquesta l'acabava ell. L'ha agafat un pèl cap a la dreta, se n'ha fet a 3 anant-se apropant al centre de l'atac, i ara sí, la rosca amb l'esquerra, impossible per Leo Román. Gol preciós del dimoniet de Rocafonda, barraca de Lamine Yamal, xiula el senyor Monuera Montero al final del partit. Mallorca 0, Barça 3, victòria contundent, indiscutible del Barça, marcada evidentment per les dues expulsions de dos jugadors del Mallorca. En tot cas, quan el partit s'estava jugant 11 contra 11, el Barça estava sent molt millor que el seu rival. 0-3 i cap a casa.